Diu-li com vulguis, però vull dir, el turisme abans anava a París, anava a Londres, de sobte ha començat a venir aquí, són milions de persones que passen, no fan mal, creen problemes, perquè evidentment des de pateixen robatoris, malalties, molts han de passar pels hospitals, també hi ha hagut turisme hospitalari, hi ha gent que ha vingut aquí per fer-se operar, quan sàpiguen la malaltia que tenien, però llavors me pongo malito en Barcelona i ja sé que hi ha bons hospitals i allà m'arreglen i no em costa el que em costaria al meu poble. A veure, hi ha un turisme que ve aquí de juerga. Ara, què pots demanar? Doncs una miqueta de respecte. Si el turisme li hem de demanar, no li hem de dir que vingui, al revés, li hem de dir que vingui. Li hem de demanar al turisme doncs, que respecti la ciutat i, per exemple, el que ha passat a la Barceloneta, doncs, bueno, això s'ha d'impedir. Aquí sí que s'ha de defensar el civisme de la ciutat i aquí és on ha de treballar la Guàrdia Urbana i, bueno, i dic el mateix de cara a les platges i de cara doncs, a les nits. La nit és perillosa, s'ha convertit en perillosa, doncs aquí és on té que treballar la Guàrdia Urbana. Hi ha moltes nits que tu la Guàrdia Urbana no la veus i també tots sabem que a una hora determinada la Guàrdia Urbana desapareix. Entre les 3 de la matinada i les 7 em sembla que hi ha un forat on la delinqüència pot treballar tranquil·lament. Clar, jo crec que això no és possible, que no es pot admetre, però és que jo no veig que això ho variïn. O sigui, els horaris són els horaris, fins aquí treballem i a partir d'aquí, a mi casa. Això no pot ser. La policia és policia, el policia és policia 24 hores. Llavors, el que tens que organitzar és els torns, els serveis, les feines, a què s'han de dedicar a cada grup, però, bueno, Barcelona ja t'ho dic, però la nit és perillosa. I pel ciutadà i pel turista, per tots. I més pel turista que pel ciutadà, perquè el turista també vol anar de broma i també vol anar de copes. Llavors és la presa més fàcil. És un problema que també afecta els empresaris. L'empresa avui segueix com d'abans, tancada en els beneficis, no està oberta a remunerar el treballador per el que necessita el treballador i la seva família, únicament un salari el més just possible, amb el qual està creant un altre problema. O sigui, el treballador resistirà. Abans això s'arreglava amb hores extraordinàries, ara això no es fa, o oficialment no es fa. I jo conec gent que fa hores extraordinàries i no li paguen, sobretot a sanitat. I, bueno, si l'empresariat vol seguir per aquesta línia, l'únic que està fent és crear un ambient de persones sense formació, amb un mínim d'educació, evidentment gent que no llegeix, perquè no llegeix ni el diari, algun llegeix els diaris esportius, que troben al bar, quan va a prendre el seu talladet o el carajillo. A veure, no pot funcionar una societat així. Això és negatiu i, a més, doncs, de cara a l'empresari, és crear un mal ambient que un dia o l'altre té que saltar. Evidentment la gent aguanta molt i aguanta perquè hi ha les vacances, hi ha les segones residències, hi ha petit treballador que enredant-se amb hipoteques i crèdits ha aconseguit tenir un apartament fora de Barcelona i ha d'aprofitar i ha de sortir i tenen. Abans, fa molts anys, l'important era tenir una gabardina i després l'important era tenir un cotxet, que va ser quan va començar a aparèixer el 600, el 7-600. En aquella època, bueno, era un luxe tenir un 600. I primer la gabardina, després el 600. Què t'estic dient? I menjar calent. Ara estem en una època al revés, que es tracta de viure, despreocupar-se i quan hi ha problemes que no els resolven. Bueno, això per un costat, però és que això és conseqüència de l'actuació de no voler facilitar als treballadors els mitjans perquè ells es puguin formar, ells i la família, que els nois puguin anar a la universitat
hi ha treballadors que no poden pagar els estudis universitaris als fills i han de fer que es col·loquin com sigui. I d'això també ve el tema de les bandes. No tenen il·lusió per anar a una escola a aprendre. Per què? Per què vull estudiar? Clar, amb aquest per què, doncs passa això i, bueno, i aquí falla la política, falla la societat i falla la consciència social. Els empresaris no tenen consciència social, la majoria. Ni la tenen nacional ni la tenen social. Només tens que veure que quan aquí va haver una miqueta de marramiau, si independència sí, independència no, el primer que van fer molts d'ells són a canviar les seus socials a Madrid o a València, per si acaso. Nosaltres, això de la independència, ui, que mal pot dir. Bueno, doncs, si es juga amb això, o sigui, l'empresari és peruc, però egoista. Y de esta manera viven y trabajan. A mí que no me mezclen con los trabajadores, ¿eh? Yo me voy a mi club a comer a mi restaurante. Jo anar a dinar en un restaurant i hi hagi altres que estan dient tacos i demés, jo no. Els tacos jo me los hago muy bien en castellano. O sigui, hi ha una miqueta això, eh? Jo diria que això socialment és greu. I aquesta és la societat i la ciutat que tenim. Compartimentada i, a més, doncs, en barris totalment que són contradictoris